El Consell Comarcal del Pla de l'Estany va celebrar aquest dimecres un nou ple ordinari en format telemàtic que, entre d'altres qüestions, va permetre donar compte públicament de la liquidació del pressupost del 2019. Aquest exercici es va tancar amb un romanent positiu de 557.978,49 euros, el que suposa aproximadament el 3% del pressupost de l'ENS. Dir-vos, doncs, també, si no ho dic malament, que aquests 500.000 euros correspon a un 3% del pressupost del Consell, i llavors també això que haurem de mirar, doncs, aquest romanent, doncs, en tema de inversions econòmicament sostenibles o de més, doncs, des del Consell, doncs, haurem de veure, aviam, cap on el derivem. Aquesta quantitat s'incorporarà juntament als romanents afegits al mes de febrer al pressupost d'aquest 2020, de manera que el romanent acumulat del Consell Comarcal del Pla de l'Estany se situa en els 2.519.525,37 euros. Una xifra realment atípica pel que fa a l'ENS i que es deu, segons va explicar l'interventor en aquesta sessió plenària, a l'aportació feta per l'Agència de Residus de Catalunya per a l'execució de les obres d'ampliació de la abocador de Puigpelter, que han de començar properament. Aquesta aportació supera per poc els 2 milions d'euros. A la mateixa sessió es va donar llum verda a una operació de tresoreria a curt termini per valor de 2 milions d'euros amb la voluntat de tenir prou liquiditat per afrontar les despeses derivades de la crisi sanitària del coronavirus i de les mesures que se n'han derivat.